de satisfacció. Estic orgullós i molt satisfet de tot el que vaig fer, no me'n penediré mai, sobretot per com estàvem a l'inici l'any 70, quan vaig iniciar el moviment, com estem ara. És que ha canviat totalment, perquè les generacions que viuen ara no s'ho poden arribar a pensar el que era ni a imaginar-ho. Per l'Estat érem uns perillosos socials i uns corruptors de menors per definició. Per la medicina érem uns malalts mentals. Per l'Església, els pitjors dels pecadors. I per la societat, l'escòria, el rebuig més gran, perquè havíem abdicat de la nostra condició de mascles per esdevenir donetes o mitges donetes. I aleshores, fins i tot, doncs, les mares arribaven a dir que preferien un fill maricón o un fill criminal o mongòlic a un fill maricón. Era, doncs, un centre de reunió, d'informació, de lleure, amb un centre de documentació on es donaven conferències de cultura, etc. I els aquells que no estaven preparats, diguem-ne, per portar una vida de militant, que eren els del FAC, doncs portaven una vida, bueno, s'inscrivien com a socis, i molts d'ells van passar també al FAC quan van començar, doncs, a enterar-se de tot el que era, perquè totes les quantitats de conferències i cursets que hi havia a l'Institut Lambda. Van ser uns anys, jo diria, d'una certa plenitud del casal, no? Uns anys que hi havia un creixement important, necessitats, i també que s'havia de créixer i s'havia d'arribar a tenir més drets. En aquest cas, va ser el 2005 l'adopció a Catalunya primer, i després, doncs, el matrimoni, el 2005, amb el canvi del codi civil espanyol, no? Per tant, un moment, en certa mesura, dolç, deixant enrere situacions molt més dures com les que van significar pel moviment el fet de la sida, no? O sigui, dels 80 al 95-96, que no hi ha un control de la mortalitat important, doncs el moviment, realment tirem endavant i fem coses, però és un fre important que limita un cert creixement. Per tant, vaig viure un moment de plenitud, de creixement des de molts àmbits, de molts grups, moltíssima gent, unes juntes fantàstiques, molta empenta, molta il·lusió, i realment crec que va ser un moment molt profitós. Per a mi el ser presidente del Casal, pues, ha sido un honor. Yo, no, cuando entré en el Casal en el 93, nunca pensé que iba a ser presidente de una entidad tan importante, porque es el Casal, y que este año cumplimos 40 años, pues no, ni se me pasaba por la cabeza, ¿no? Y las cuatro entidades o tres entidades que estábamos, que era la coordinadora, el FAC, el Casal Lambda y después familias y la Asociación de Madres y Padres de Gays y Lesbianas, pues empezamos a trabajar, y fue un proyecto, para mí ha sido el proyecto más interesante que de mi paso por el Casal como presidente del Casal. El objetivo era conseguir el cambiar el nombre de la glorieta de la transexual Sonia, el segundo a conseguir la aprobación de la ley, y el tercero era el Centro de Recursos LGTBI de Barcelona. Estamos en ello, estamos trabajando, y para mí es, y por eso me he reenganchado este segundo mandato, porque pienso que se ha de acabar. Hay una nueva jornada de un grupo de jóvenes en el Casal bastante potente, y que es, para mí como presidente del Casal, son una fuente de un relevo importante, porque es un grupo bastante numeroso de personas que están en contacto y que están trabajando y haciendo actividades bastante interesantes, ¿no?